El cinema en català a debat. La Universitat Pompeu Fabra ha acollit aquest matí la jornada sobre la llei del cinema a Catalunya. Aquest text pretén impulsar la nostra llengua en un sector on només el 3% de la producció es fa en català, tot perquè la ciutadania tingui el dret a escollir l'idioma amb el que vol visualitzar la pel·lícula. La llei contempla un acord estratègic entre la televisió pública i el govern per unir pressupostos i coordinar conjuntament la producció cinematogràfica. També és primordial crear una xarxa pública de cinemes que asseguri la projecció de pel·lícules en català a totes les sales del país. Les pel·lícules distribuïdes a Catalunya que hagin estat gravades en castellà no estaran obligades al doblatge, però la resta de cinemes sí que haurà de doblar o subtitular els films fins a aconseguir el 50% del total de la distribució. El govern assegura que el negoci no es veurà perjudicat i vol aconseguir un consens per tirar la llei endavant. La idea és que no n'hi ha prou amb una majoria política per aprovar la llei, sinó que les lleis s'han d'aplicar i són aplicables si realment bona part del sector les fa seves, sinó en la totalitat com a mínim en part dels seus objectius. I ara el que estem és treballant per eixamplar tant com puguem el consens dins del sector.